Per tant, també una crida, i la faig des d'aquí a tots els lobbies econòmics, de que de fet es deuen també a la voluntat democràtica de tot el poble, independentment de la seva opinió particular. I si marxen algunes empreses, doncs el que està marxant són algunes seus socials, fan política. Ja. Perdoneu, deixa'm ho dir així. Sí, sí, sí. També ho he de dir, per seguretat jurídica, els costos de transició, sí, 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 sí. Però fan política. I molts dels seus líders, legítimament, tenen carnet. I per tant, exerceixen la seva part de política. Però ens hem de mirar els números a l'engròs. La immensa majoria del teixit econòmic del país està al país i es queda al país. Per tant, això no ens ha de preocupar en absolut. Tant per nosaltres en aquest moment, davant de la decisió que ha pres l'Estat espanyol de l'aplicació d'aquest 155, no m'agrada parlar gaire en termes de 155, que sigui una cosa tècnica, et torno a dir, crec que ho hem de dir, és, han decidit aniquilar-nos, és un cop d'estat. Per tant, la solució per tots aquells que vam votar sí és seguir el mandat democràtic i, per tant, proclamar la independència, la declaració d'independència. Però per tots aquells que no ho siguin, probablement han d'entendre que és la solució, no hi ha cap altra solució. Quan en termes internacionals aquests dies estem dient la causa justa, és que no en tenim cap altra. Deixeu-m'ho dir així, aquells que vam votar ens podem dir, això no hi està a discussió. És a dir, deixeu-m'ho dir d'una altra manera, el vot de l'octubre no és interpretable. És que els diputats no són propietaris del que vau votar. És que no hi ha cap altra qüestió que declarar, n'hi ha cap altra, perquè hem de seguir el mandat i la llei que ens vam aprovar, i no és interpretable això. Però en termes també de complicitats internacionals i d'aquella gent que a priori no se sentia independentista, l'actitud de l'Estat espanyol també no dona cap altra sortida, no n'hi ha cap altra. I a més ho han deixat molt clar, ens estan dient directament a... Això ho dic així, de fet, indirectament ens diuen o proveu de declarar-vos o us arrasem, sí. O això sí, us tireu els genolls a terra i aixequeu els braços. I us en diu, no ho farem, això. No ho farem. Per tant, la determinació és que aquest ple del dijous i del divendres tinguem el debat corresponent, com sempre hem fet, democràticament discutim entre totes les forces polítiques les greus conseqüències de la decisió espanyola i que definitivament complim el mandat de l'octubre. I per tant